Moltes gràcies per venir. La nostra intenció avui és posar el tema de l'orgue de la Pobla. Aquí a la taula, com ho organitzem pel Centre d'Estudis de IEF, hi ha la Rosa en representació com a presidenta del Centre d'Estudis, l'Enric com a alcalde de la Pobla i el Toni Puig, que segurament ja el coneixeu, de Civil d'Escultura, que en realitat tot va començar amb nosaltres dos. Us explico que ara deu fer ja ben bé 2 anys, un dia que vam assistir a un concert a Guardiola de no recordo què, vam estar parlant i em va dir que nosaltres aquí a la Pobla teníem un orgue meravellós i que l'estàvem deixant morir d'una manera absurda. Jo no tenia ni idea, així que em vaig començar a investigar. M'ha costat 2 anys trobar la informació necessària per poder fer aquesta reunió, però en primer lloc em vaig posar en contacte amb un organer. Per qui no ho sàpiga, un organer és diferent d'un organista. Un organista és el que toca l'orgue i un organer és el que el repara. Doncs em vaig posar en contacte amb un organer que es diu Albert Blancafort, que és un dels més anomenats d'aquí de Catalunya, i als 15 dies venia a veure. I sí, es va interessar per l'orgue, va dir que era molt interessant, que sí, que s'havia de reparar, que no em preocupés, i em va tenir un any esperant-ho. A l'any ja li vaig dir, bueno, què fem? És que tinc molta feina, un consell, si algú està a l'atur, recomaneu-lo que es faci organer. Tenen feina que dona gust, no tenen ni un minut per fer res. Bueno, total, que li vaig dir, bueno, doncs buscaré una altra persona perquè no puc esperar tant, ja pot venir aquí. Em vaig posar en contacte amb un segon organer, el Wilfried Pryat, que és belga però que viu aquí, i aquest em va dir que era un orgue molt interessant, però que ell no tocava aquests, i em va posar en contacte amb l'Associació Catalana de l'Orgue, que em va posar en contacte amb un altre organer que es diu David Iglesias, i aquest també va venir cap aquí a la Pobla a mirar-se l'orgue. Aquest finalment s'ho va estar mirant i és el que ens ha fet un pressupost de reparació de l'orgue. Tot això ve perquè, parlant amb el Toni Puig, ell deia, si aquest orgue estigués reparat, el podríem incloure en la xarxa de concerts d'orgue que es fa a Catalunya. I vaig pensar, doncs seria una bona pensada, no? Hi havia el petit problema que l'orgue és de l'església. Però bé, per una banda, no sé si ho sabeu, però aquest orgue es va comprar en l'any 1954 perquè ho va demanar el mossèn Carlos, però es va comprar amb donacions dels pobletans. Per tant, és de l'església perquè ho va demanar el mossèn Carlos i en aquella època la relació amb l'església era d'una determinada manera, però en realitat és un orgue pobletà. Abans parlant amb l'Enric, em deia, bueno, però és que el monestir també és de l'església i s'està reparant. I el casal, que s'està caient a trossos, també és de l'església. Però totes aquestes coses que tenim a la Pobla, una de dues, o les deixem morir totes i ens quedem sense res, siguin de qui siguin, o comencem a fer coses per reparar-les, perquè són patrimoni que tenim i que realment l'únic que s'ha de fer és posar-nos d'acord amb l'església, amb els convenis que calgui, perquè aquestes peces que tenim a la Pobla i que són de tots, les puguem utilitzar conjuntament sense necessitat de dir, com és a l'església, que ho repari l'església. L'església, el que jo més o menys ja veig, el deixarà morir tranquil·lament a l'església. No farà gran cosa. Per tant, si assumim que ens podem quedar sense orgue, doncs fantàstic. Però si pensem què podem començar a fer per reparar aquest orgue, doncs podem començar, la reunió d'avui és una mica per implicar a tota la Pobla perquè ens conscienciem que aquest orgue estaria bé reparar-lo. Jo tinc aquí l'escrit que va fer aquest organer últim, el David Iglesias, que diu l'orgue necessita una restauració en profunditat, fer una posada a punt, al meu parer no seria suficient. Aquesta tipologia d'orgue presenta una gran complexitat, més encara quan ha patit trasllats i modificacions.
i cal plantejar un treball en profunditat mantenint el caràcter i característiques originals, que són precisament les que aporten valor a aquest òrgan singular. Tenim un òrgan curiós, amb alguns elements que el fan únic dins el panorama organístic català, com són la disposició de registres amb diversos jocs de llengüeta lliure amb ressonadors de cartó i el seu concepte d'òrgan de salut. Perquè, no sé si ho sabeu, però aquest òrgan va començar la seva vida en un cinema a Catalunya que acompanyava les pel·lícules de cine mut. Mentre es veia la pel·lícula, igual que es veien aquelles pianoles que tocaven el piano, doncs aquí utilitzaven un òrgan. Aquest òrgan després li van vendre a un propietari de Santa Maria de Merlès, de Cal Escriga, que el va tenir allà fins que es va arruïnar, que segons el Joan Saus va perdre moltes esquilles i es va quedar sense res, i el va vendre a la Pobla amb aconseguir l'enemistat profunda entre Santa Maria de Merlès i la Pobla per sempre més, perquè de Santa Maria de Merlès, quan els anomenes soc de la Pobla, ja Pau robar la banca! En fi. Però bé, per aquest òrgan és un òrgan de salut, com diu aquí, no és un òrgan d'església, és un òrgan per tocar en balls. Sí, un òrgan de vanités. I bé, doncs, com tota aquesta història va començar amb el Toni, jo li deixaria aïllar una mica perquè després vam fer una reunió, hem creat una comissió de l'òrgan dintre del Centre d'Estudis Millet, una comissió de l'òrgan per veure quines iniciatives endeguem per acabar-lo reparant, perquè després el pressupost final que ens ha donat, és a dir, no ho he explicat tot, però ho he explicat, ens ha fet un pressupost en fases. Diu que la primera fase consistiria a fer la primera fase consistiria en venir a fer una revisió acurada de l'òrgan, fent proves de regulació, desmuntant els elements del sistema pneumàtic per observar l'estat intern, revisió interna del secret, del vent i d'altres ajusts del sistema pneumàtic. Amb això podíem tenir una idea més exacta i detallada de l'estat real de tot plegat. Amb aquesta primera intervenció i estudi es podien arreglar de manera provisional alguns problemes i observar detalladament les eficiències de cara a fer un pressupost de restauració global dividit en fases. Aquesta primera reparació provisional només costa 5.000 euros. Les altres reparacions ja no sé què poden representar, però ara últimament estan mirant un òrgan que estan reparant, no sé quina producció posava, i s'anava a la friolera de 500.000 euros o la realitat d'aquesta. Això ja sí, barat. Però de moment jo em quedaria que si podem aconseguir que l'òrgan soni, que no està tan malament, perquè una de les coses que va dir l'Albert Blancafort quan va venir és que aquest òrgan el que necessita fonamentalment és que soni, que es toqui. I jo des d'aquell dia, puntualment, un cop al mes, vaig a tocar l'òrgan a sol, sense ningú, vull dir, no a la missa, vaig a tocar l'òrgan en soledat. Però, com vaig dir que soni, i no veig 3 tecles que no sonen, i alguna desafinada. Però en general, si tu toques una peça, la peça que sona és la que hauria de sonar, no sona música contemporània, és música normal. Doncs, bueno, que no està tan malament, no està molt tan malament. Vinga, Toni, digues. Jo em poso més endavant perquè aquí nosaltres jo us estic explicant una història d'amor. Així m'ho fa una direta, em poso aquí. A veure. Jo us explico la meva missió. Complicada. Jo veig que sabia que hi havia un òrgan aquí perquè el meu amic, el C. Serrat, vam visitar un dia de pluja, aquesta pluja, al monestir de Santa Maria de Lleiet. I ens va encantar. Feia encara una mica de fred i ens vam dir: com és que en aquest monestir no s'hi fa música i no s'hi fa més coses? Esclar que s'hi fa alguns actes religiosos encara i que ja ha estat cuidat pel poble, i una senyora després més tard va arreglar una campana meravellosa. I vam dir,
L'any que ve hi farem una exposició. Jo formo part d'una associació que es diu Civitas Cultura i com tota bona associació, com les famílies, nosaltres, amb el César Rat i jo, representem les ovelles negres. Som els creatius, els que tot és possible, els que endavant, i després hi ha els assenyats. El que quan val això, com ho farem, com ho gestionarem, com ho modificarem... Vale. Intentem entendre'ns i no tirar-nos els plats pel cap. I vam anar a veure l'alcalde i ens va dir, bueno, torneu a veure, us hauríeu de posar en contacte amb el cel, a mi m'agrada amb el cel, perquè pensava, un monestir que està al cel, ja ho tenim tot enfilat, no? I ens vam trobar l'altre dia amb Sant Pere, que es diu Sant Pere, que es diu Joan Saus, que ens ho ha posat un fàcil, que un monestir, té escales, té de tot, es soluciona tots els problemes i té de totes les claus. I el Joan ens va dir, bueno, no només tenim un monestir, sinó que tenim un crill romànic i un orgue. Vam pensar, demasiado. Vam pensar, ui. Vam començar amb el monestir. I, d'acord amb l'Ajuntament, hi ho hem muntat durant uns quants anys, amb una boníssima relació, extraordinària relació. Hem muntat aquest festival d'arts d'ara al monestir, amb l'Ajuntament, amb el vistiplau, evidentment, del bisbat, del Carles Reixa, que ens va dir que, evidentment, que els monestirs romànics havien d'acollir concerts i gent que se'ls fes seu, sempre que tinguessin present que allò era un lloc que havia sigut de monjos, per tant, que hi ha un clima sagrat, nosaltres vam estar absolutament d'acord, i vam començar. Què us dic de dir, la sorpresa? Som un poble filharmònic. Hem omplert sempre. Hem fet 3 concerts, l'any passat l'altre alcalde, i hem omplert. Perquè gent d'aquí, gent que està de visita, i concerts que no són fàcils. No hem fet xum-pum-pum-pum. Hem fet primer música clàssica, barroca, després hem fet més estils de músiques de jazz o músiques de diversos cons populars del món. Fem un concert que per mi és una meravella inolvidable. A la Portada Gòtica, al Cap Tard, mirant el Pedraforca, un concert. Amb tot això, amb el Joan Saus, vaig quedar, i ara aquí ve la part de mea culpa, mea grandíssima culpa, amb que aniria a l'església un dia, com que té les claus, vaig a les claus, a visitar el Sant Crist i l'Orgue. I van passar els anys. Molta feina, moltes coses. Impulsar el romànic del Berguedà costa. I és meravellós, la veritat. No sabem el que tenim. És un de les xarxes més importants de Catalunya. Per què? Perquè aquí va començar tot. Aquí va començar tot. Amb el comptat de Cerdanya, etc., que no estem. I al final, aquest any, l'últim concert, em va agafar com una mena d'arrepentiment. Vaig dir, he d'anar-hi. I per Nadal, que estàvem més tranquils, amb el Joan, que és el gerent, és la part assenyada de l'associació, i vam anar-hi. Jo us tinc de dir que vaig quedar, a la meva època d'això em deien flipat. Desbordat. Per què? Perquè amb l'església vaig descobrir, com deien abans amb un esport, 3 en 1. Primer, el Crist Majestat. Mossèn, tens un Crist. Que jo crec que és de l'escola de Ripoll. Que no sé si és el que hi havia al monestir o no hi era perquè va haver la guerra civil, però és increïble. És increïble. I això que el vam rentar.
Van rentar la cara. El van rentar la cara. Catalunya, en patrimoni, és injusta. És injusta. Jo la setmana que ve veuré el director general de Patrimoni i vaig dir també a la cara és consellera de Cultura, és injusta. Hi ha peces que no es valoren, hi ha peces que tenen una importància brutal. Les que som a pagès, això que és per rebre. Aquest Crist és increïble. Bueno, vindré sovint. Mossèn vindré a missa per veure-la, segon, vaig veure una altra cosa abans d'arribar a l'Orga. Els pessebres que teniu. Quina meravella. Això és un poble d'artesans, és un poble d'artistes. Tots posats allà. No me'n podia desfer. I després vaig arribar a l'Orga. Jo pensava que l'Orga era una mena d'harmònic, com uns quants tots. I com vaig veure, quan m'acosta, quan no ho dic així, vaig dir, bufa, bufa. Sí, sona més o menys, era si va a l'Orga, m'encanta la música. M'encanta la música, jo he sigut amic d'alguns dels grans organistes de Catalunya. M'encanta Bach, per exemple, a l'Orga, per mi és el cel. Tots els diumenges només s'escolta Bach a l'Orga. Per tant, que ens podem anar preparant des de l'Orga de la Pobla. I vam pensar, i això com ho posem en marxa? Que és complicat? Clar que és complicat. Sí, per què? Perquè les restauracions avui dia són cares. Però, si ens ho proposem, ho lograrem. Mireu, us poso un exemple. Nosaltres fa 10 anys, l'equip de Facilitats Cultura, ens vam enamorar de Sant Llorenç. Abans ens havíem enamorat d'algun altre lloc, però no va ser possible, i al final, un dia, vam anar amb el Joan a veure Sant Llorenç. I baixant les escales, li vaig dir al Joan, l'any que ve estaré venint. Em va mirar i vaig venir. No al·lucinis com sols fer. L'any següent hi era. No va ser fàcil, Vam anar a veure l'alcalde, vam anar a veure el consell comarcal, els vam proposar un pla de fer concerts i teatre i exposicions cada setmana de Pasqua fins al final de setembre. Sabeu què ens van dir? No vindrà ningú. Això són els ànims. Admirable administració. Sabeu què els vaig dir jo? Bueno, si no venen la gent, farem Vivaldi barbaques i tindrem la millor gent del Berguedà. I posarem una granja. Això els va fer gràcia. I vam dir, aquest tio està com una cabra. I ens va dir, proveu. Clar, i com ens ajudareu? 0 euros. La meva reacció, la nostra reacció que va ser llibertat, podem fer-ho? Endavant. Fa 10 anys, ara Castella anem al nou. Per què us explico això? Jo crec que la Pobla, senyor alcalde, n'hem parlat de vegades, i mossèn, vaig tenir la sort que tenia un mossèn que li agrada la música. Molt cantador. Que sap fer cantar, i fa cantar la gent. Per exemple, a Sant Llorenç, a Guardiola, tenim un cor ressuscitat per ell. I Déu-n'hi-do, mossèn, no com canten. Déu-n'hi-do, I quan es posa a dirigir tots cantem. Per tant, tenim la sort d'això. Jo crec que la Pobla és un poble turístic, a més d'altres coses. Però és un poble turístic en el millor sentit de la paraula. És un poble turístic per què? Perquè té 2 mans o 2 peus. Una, la cultura, té un monestir extraordinari. Santa Maria de Llet és extraordinari. És increïble. Hi ha un pla director que van muntar els del CEL, que esperem que un dia la Diputació de Barcelona, que a vegades no sap què fer dels diners, els desviï cap aquí.
per poder-lo arreglar. Teníem un crisma gestat que li hem de donar més importància. És increïble, la veritat. Si és aquell, ja us ho he dit ja, un historiador, si és el que hi havia a Sant Lillet, o és que a mi m'és igual. És genial. Vam passar una guerra civil, i la guerra civil va ser tot molt complicat, i les imatges van anar cap aquí i cap allà, ¿vale? Però ell, el que teniu vosaltres, és indescriptible. És una joia romànica. Una joia del patrimoni català romà. Romànic. Després què tenim? Tenim Gaudí. No és Lope de Pablo, tenia Gaudí. Barcelona està de turistes per Gaudí, No us imagineu, el que vaig per provar. No us imagineu que l'alcalde té diners i que a la sortida de l'aeroport de Barcelona posés un anunci que digués el millor Gaudí natural viu a la Pobla. Ai, no. Per mi que no pot. No cal anar sempre a buscar els turistes, les coses pels d'aquí primer i no cal tant. Jo estic en contra del turisme Ja em veig que va ser. Però jo m'he format, jo, visitant turísticament els grans monuments d'Europa i Llatinoamèrica, no com a turista, sinó com a viatger. Quan jo tenia, per exemple, quan jo tenia 18 anys, pensava que la meva família era una mica matxa, no era gens. Vaig anar a Itàlia i vaig passar un mes sol, visitant tot Itàlia. Des de Florència fins als grans monestirs de Bobbio, o què sigui. Va marcar la meva vida. El Gaudí, i soc crític amb Gaudí, si vol dir la veritat, Domènec i Montaner per mi és millor que Gaudí, com a arquitecte, ell és genial per les coses, però no està aquí. I Gaudí va fer una cosa que no està explotada pràcticament enlloc. Està inspirat a la naturalesa. I això ho hauríem d'explicar. I Gaudí sentia en la seva arquitectura el sagrat. I això ho hem d'explicar. Per què? Perquè Gaudí va poder construir la Sagrada Família gràcies a que sentia el sagrat i sentia la naturalesa del sagrat. Per tant, jo no vull, un Gaudí aquí de grans multituds. Vull un Gaudí que pregunti a la gent com veu la naturalesa i que entengui la seva arquitectura. Per tant, jo no vull autocars. Visitants. Ja fareu el que vulgueu, però com el Crisma gestat, com el Gaudí, com el Pessebre. Em sembla molt bé que el museu els tingui en aquest... Déu meu, alcalde, hem de restaurar el monestir per tenir Gaudí, i la carta de Nadal. Són magnífics. Ara que m'interpel·les, Toni, jo crec que ens estem desviant una mica del tema. Bé, jo... No, acabo. Sí. Acabo, en 2 minuts. I en tot això hi ha l'orgue. L'orgue és car. Restauracions de l'orgue són cares. Jo va venir fa un parell d'anys a Sant Llorenç la concepte de cultura de la Generalitat ara, que li va agradar i em va dir, què em demanaries? Dic, passàvem per dintre de l'església, hi ha una paret que hi ha una fusta, un orgue per aquí. I em deia, Toni, demano el que vulguis, però un orgue no són molt cars. Però el tenim. Jo no vull un orgue que sigui meravellosament, que soni meravellosament. Jo vull un orgue que soni. I un orgue que la gent de la Pobla, amb la gent que es visita, puguem fer una temporada de concerts.
Primer per nosaltres, per la gent de la Pobla. Poso l'exemple i acabo, alcalde. Poso l'exemple del monestir de Lillet. Nosaltres no tenim, no som, ni volem ser per a l'altre. Nosaltres volem ser de la Pobla, de la gent que us agrada la música i la gent que s'ha de treballar per fer poble, per fer comarca i compartir-ho. Per tant, un orgue amb uns concerts de primavera, mossèn, o de tardor. Escoltar Bach o Mozart amb un orgue, i última frase, que estava pensat per un saló, amb aquesta església i davant d'aquesta majestat, us asseguro que jo pago 50 euros per cada concert. Gràcies. Allà, fa poc que el centre d'estudis, perquè ells ja van fer unes reunions prèvies i per tant el centre d'estudis fa poc que ho estem preparant. El que passa és que ens ha coincidit que estem estudiant la comunitat de preveres d'aquí de la Pobla. I què passa? Que quan s'estudia la documentació i ens estem situant al segle XVIII, clar, el segle XVIII era el segle de les llums, era el segle de la ciència, de la literatura, de les arts. Era un segle que no, o sigui, el poble no va quedar gens d'aliena. El paborde que hi havia aleshores, el doctor Pere Barnola, ja va fer una deixa en el seu testament dient que una part d'aquests diners havia d'anar a la comunitat de Preveres i, a més especificava que s'havia de comprar un orgue i s'havia de crear la plaça d'organista. Què passa? Que aquesta comunitat de Preveres era una entitat que estava a mitges entre el que era el paborde, que era qui la va crear, però també es va crear amb un capital important de l'Ajuntament, del Comú d'aleshores, que amb unes causes pies de la qual n'era dipositari també va posar unes quantes a la comunitat de Preveres. Què va passar? Que s'havia de crear la plaça d'organista i uns deien que els hi corresponia a l'Ajuntament i els altres deien que era de l'Església. I va començar una època de processos, de batusses. No us puc explicar gaires coses més perquè estem a veure com acabarà tot plegat i estem investigant encara. El que passa és que el que em sembla molt interessant és la justificació que tant l'Església com l'Ajuntament diu de per què s'ha de crear aquesta plaça d'organista. Després és molt curiós perquè apel·len a la tradició que hi havia musical a la Pobla, o sigui que quan nosaltres parlem d'una tradició musical no estem parlant per res del segle XX o segle XIX, ens remuntem abans del segle XVIII. I una altra cosa que també els interessava molt era la formació de la joventut. Ho diuen així, no diuen la canalla, diuen la formació de la joventut. I una tercera causa era per fer els oficis més lluïts. Per tant, jo penso que tornem a estar, que hem d'apel·lar a l'època de la il·lustració, a tornar-nos a dedicar al que fa que un poble sigui més lluït, que és tot el tema cultural, artístic i tot. Les generacions futures que ens venen, que també ha de ser així, i l'organista, a més, havia de fer de Xanter, que en diuen allà, suposo que es deu llegir així, perquè posa Xanter. Xanter. Sí, que era el que havia de portar la coral. Amb la qual cosa, tot plegat, a mesura que anem descobrint més documents i que aquest document, que és un procediment judicial, el anem avançant més, possiblement d'aquí un temps podem explicar més coses. Aquest orgue, que finalment es va comprar a finals del segle XVIII, va desaparèixer per la Guerra Civil i després ja va ser quan mossèn Carles, que també va ser un gran promotor de la música, del cant coral, també va proposar de comprar un orgue. Per tant, jo, més que dirigir-me al senyor alcalde, que sí que no diria... La primera hora queden peces a l'església, hi ha els secrets allà a dalt, amagats a la part els organistes estaven interessadíssims en els secrets de l'òrgan primitiu que hi havia aquí a la boca. Clar, és que fa una gran diferència una cerimònia amb o sense música, i sobretot si és una música d'orgue. Jo només he tingut la sort,
Només 2 vegades he pogut estar en un concert d'orgue, un que va ser a Reims i l'altre va ser a Edimburg. I espero que el proper sigui la Pobla. Què us sembla? I ja està, no us puc explicar Ja més. passarem a l'alcalde, que ens explicarà la part dura, la part econòmica, com és la part bona. Sí. Bé, primer de tot, moltes gràcies a tothom per venir. Gràcies al CEL per deixar-nos participar a l'Ajuntament i gràcies al Toni també per venir sempre a la Pobla. Sempre li demanem venir-nos a donar un cop de mà. Bé, doncs, com hem dit, sí, el Domènec i el CEL van venir a l'Ajuntament i ens van traslladar aquesta inquietud que hi havia l'òrgan, que estava en desús i que estaria bo de recuperar-lo i de restaurar-lo. Nosaltres ens ho vam parlar internament, ens va semblar una proposta, com no podia ser d'una altra manera, molt interessant i que intentaríem recolzar amb el que poguéssim. Llavors surt el tema evident dels diners. Què vam fer nosaltres com a Ajuntament? Doncs el primer que vam fer és parlar amb el Bisbat de Solsona i que amb el Bisbat de Solsona hi tenim molt bona relació. Vam començar amb el monestir, que tenim un conveni d'utilització amb l'Ajuntament, tenim un conveni que ens ha permès començar de trobar diners i fer aquestes primeres actuacions de restauració. No les expliquem ara perquè volíem primer explicar-los profundament amb el CEL i perquè no és el moment ara d'explicar-ho, ja s'explicarà en breu, però les obres estan pràcticament acabades. L'únic que hi ha un parell de temes complexes que s'haurien de primer parlar amb el CEL abans de fer-los públic. Pensem que no seria correcte que fessin públic coses del monestir sense parlar-ho primer amb el CEL, que és qui una mica va posar el focus en el monestir. Bé, dit això, ens posem en contacte amb el Bisbat de Solsona, els hi passem el pressupost que ens ha volgut donar. Evidentment, el tema de convenis no hi hauria problema, i llavors el tema de finançament, el primer que ens ve a tots en el cap és el tema de buscar una subvenció per restaurar l'òrgan. Què ens trobem? Que ja el Bisbat de Solsona són grans experts en buscar subvencions i el Carles Freixas, que has dit abans, ja ens diu que és complicat de trobar una subvenció que encaixi en la restauració d'una peça instrumental. Això ja ens ho diu. Que ells amb algunes coses han partit en diferents sectors de restauració de fusta i pròpiament dita amb un instrument és molt complicat. Llavors ens vam assentar i vam dir intentar buscar fórmules de trobar finançament per restaurar-lo, ja que la subvenció sembla ser que és difícil, que no la descartem perquè les subvencions canvien i pot ser que soni la flauta i que en trobéssim alguna, i llavors ens va acudir, no sé, la primera que ens va acudir va ser un Verkami, no? Un Verkami, el Domènec, jo no en tinc ni idea, jo tampoc, però he participat, entre cometes, amb alguna de guies d'escalada i més o menys ha funcionat i s'han recaudat diners. Llavors vaig pensar en el Jordi, que és com a sinó de noves tecnologies i que no tot aquest tema, i vaig pensar, ja ens en sortirem. Seria una primera possibilitat de trobar finançament a través d'un Verkami. Llavors ens hauríem de pensar entre tots un Verkami, perquè ens entenguem, tu financies una part amb els diners que tu vulguis sobre aquest projecte i llavors com a partner d'això reps una compensació que a vegades és una samarreta, un preu exclusiu. Jo parlo de les guies d'escalada, tens un preu més econòmic per la guia. En aquest cas ens podríem plantejar que tinguessis el nom, invento, trobar una fórmula que fes atractiu el fet que tu donis uns diners per restaurar aquest òrgan i rebis una compensació de... Posa el teu nom en un tub de l'òrgan. Per exemple. Bueno, pot haver diferents compensacions. Sí, llavors ja això els diners vostè, no? És un objectiu, tu dius, jo necessito 5.000 euros. Després, les persones que donin, per exemple, 10 euros o 20 euros, se'ls dona una entrada per un concert a la parròquia, per exemple,
O si en lloc de 20 em poses 50, doncs l'entrada del concert més un fulletó explicatiu amb la història. Si em poses 100, és el concert, Sí, hi ha vas diferents. pujant. Després què passa? Que el risc d'això és que si tu poses 5.000 euros i només n'aconsegueixes 4.800, ja no ho aconsegueixes. És a dir, el preu que es posi del pressupost que nosaltres estem, hem de mirar d'aconseguir-lo. Clar, per exemple, aquí els de Torre de Guaita, els de Guardiola ho van fer, i a part que ho van aconseguir, també ho van aconseguir a través de donacions de coses del poble. Vull dir, hi havia gent que deia, doncs jo tinc aquest negoci i donaré això. Vull dir, que es poden mirar fórmules. I aquesta era una, no? Aquesta Aquesta era una, del Verkami era una. Després el dels concerts que has dit, doncs també era un dels temes que va parlar el Domènec, jo conec tal a través Estic negociant, he parlat amb una coral de Manresa i amb una orquestra juvenil que haurien de venir aquí de forma desinteressada a tocar, que evidentment nosaltres cobraríem entrada, perquè l'entrada aniria directament per l'orga, però aquests grups que vindrien no cobrarien res. Sí que ens han demanat que podíem tenir algun detall. Per exemple, que poguéssim visitar els jardins antigues gratuïtament, en fer-los una visita guiada i un pica-pica a la sortida, perquè com és jovent, això del pica-pica el fa molt, i és bueno, que el farem el pica-pica. Però, no sé, qui era aquí, en el poble, si, jo què sé, si... Clar, aquí també es requereix la col·laboració de tothom. A tothom que conegui algú que pugui venir aquí a dir, doncs va, vinga, vindrem a tocar, o jo què sé, doncs també seria benvingut. És a dir, la participació de tots estaria bé, no sé. Es podria fer un mercat de Nadal, però és clar, també una cosa que necessitem és mans. Perquè si fem un mercat de Nadal necessitarem algú que estigui a la parada, que sisplau, que si ens podeu ajudar. Que s'ho prengui, jo no sé, la idea aquesta és que ens ho fem nostre, que tenim un òrgan que és nostre i que estaria bé que tots plegats treballéssim per recuperar-lo i tenir-lo com a patrimoni que és nostre, perquè és nostre, és que no podem deixar morir aquest patrimoni que tenim. No podem deixar ensorrar el casal perquè ens quedem sense teatre i després direm, i ara què fem? No tenim cap teatre. Què ho farem a l'aire lliure? No, s'ha de recuperar el casal com sigui. I ni podem deixar caure el monestir perquè dius, però quina colla de burros que s'han deixat caure una cosa que tenim aquí increïble, que no podem fer. Una mica és el que hem parlat abans, que ens hem trobat, i dius, clar, al final, la propietat en aquest cas és que tant és, perquè els que en gaudim som tots nosaltres, no? I al final és això, gaudim del teatre, gaudim del monestir, no és propietat del poble, ni de l'Ajuntament, ni del Bisbat de Solsona, però l'òrgan al final, si sona, les orelles són nostres, no? I qui en gaudirem serem nosaltres. Si hi ha un conveni, allò que produeix l'orga anirà cap a la... Una mica era per posar en context a tots vosaltres que hi ha la intenció per part nostra, per part del CEL, de recuperar... Si hi ha algú que tingui alguna idea de dir, ostres, mira, podríem intentar... És que almenys per aquesta primera fase, vull dir, qualsevol projecte, encara que puguem arreglar 300-400 euros, benvinguts seran, perquè el que hem d'intentar és, d'alguna manera, intentar arribar fins aquí, no? Crec que el tema clau que has plantejat, tu havíeu plantejat, és que el tema, la gent que és propietari s'ha de posar d'acord i posar-se, però això és l'òrgan de la Pobla. I la Pobla té un òrgan, i aquesta és la força d'aquest òrgan i del poble. Que el poble ens impliquem perquè aquest òrgan torni a sonar i d'aquí un any, 2, 3, trobar-nos per al primer concert. Que el van comprar els pobletans, no el van comprar l'Església, que això està més important. Sí. Després els pobletans el van cedir a l'Església, però és un òrgan És el comprat... seu lloc natural per estar, també, vull dir. Però no sé, era un òrgan de saló, podria haver estat en el casal, per exemple. La meva Ja experiència amb tota aquesta gent del patrimoni és que si tu ho fas bé i et coordines, sobretot amb els rectors i amb els ajuntaments, mai hi ha cap problema, al contrari, volen que les coses funcionin.
I aquest és el tema, l'orgue de la Pobla. Que podeu dir els de més amunt i més baix. Tenim un orgue. Us convidem al concert. Aquest és el tema, l'orgull. No, i després també l'orgue també pot portar a la gent que és aficionada a aquest tipus de música doncs, al poble, donar-lo a conèixer. També és un tipus de turisme que no és especificat. Bueno, i això, que si no pas de ser ara, evidentment, si algú té una proposta la pot deixar anar ara, però com que sé que a vegades això ens produeix una mica de barrera, de vergonya, però ens coneixem tots, si algú té una proposta més endavant i se li pot d'alguna manera de trobar diners per fer això possible, doncs benvinguda serà la idea. I bàsicament era això, plantejar-vos Si coneixeu algú que canti, balli, dansi, el que faci i que O vulgui venir voltes que es aquí, pugui posar una parada. qualsevol mena i que ho faci desinteressadament, això importantíssim, perquè si ve cobrant ja no fem res. Doncs, era... Jo que soc de fora, soc del poble veí, tenim com a mínim, jo d'aquí conec 2 artistes d'un nivell alt. Àlex, no? L'Àlex va fer un concert l'any passat al monestir que ens vam quedar estarracats. És increïble. Jo no em pensava que fos tan bo. Sobretot la segona part va superar qualsevol previsió. I l'altra, els vivancos. Tenim uns nanos aquí, perdó per dir els nanos jo que soc gran, que toquen meravellosament bé, amb una qualitat extrema. Els vam portar, crec, no sé si a Frontanyà, van tocar Stockhausen, que és complicadíssim, una meravella, una meravella. Aquí hi ha gent. Sí, sí. Sí. Anirem a picar. Doncs moltes gràcies. Aquesta reunió la va proposar aquí el senyor Toni, que va dir que el primer que havia de fer era explicar-lo al poble i implicar el poble. I el que hem fet avui és això, explicar-lo al poble i implicar el poble, que sapigueu que això que estem fent nosaltres no ho fem nosaltres sols. En teoria la idea seria que la fem entre tots, que ens ho sentim com a nostra i que tots plegats remem en la mateixa direcció i que ho aconseguim. Que, com diu el Toni, d'aquí a 2 anys tinguem un òrgan que soni i que podem incloure dintre del circuit de concerts de Catalunya i té la dificultat que està allà al darrere i tots els senyors estan cap allà, però bueno, algun hivern ens farem una pantalla que és així l'organista allà al davant. Es fan pantalles, eh? Sí, per això. El que vaig anar jo a Hollywood, l'organista estava en un cantó i... Sí, pensava la pantalla allà... Si no se giren els bancs. No, hi havia una amb les mans i l'altra amb els peus, no sé. Bueno, no, es farà bon invent, aquí tenim uns tècnics de so i d'imatge fantàstics, però que ha de sonar, hem de sentir concerts aquí de Bach, de tots els grans músics organistes mundials i d'aquesta església. Deixeu-me que digui una última cosa. I feu-ho pel poble. Feu-ho pel poble i la comarca. El turisme ve després. El pitjor que es pot fer és pensar les coses pel turisme. Nosaltres fa 10 anys que no pensem en turisme. Pensem en la gent de la comarca i dels pobles de l'entorn. I el turisme ja vindrà. Si som bons, ja vindrà. Si fem concerts, ja vindrà. Ja vindrà. Però nosaltres ho fem per la gent d'aquí. Sí, si ningú vol dir res més, doncs... A mi em falta entendre el paper del bisbat. Si ignorant, Jo perquè callo. I l'Iglésia no fa res. Doncs parlem d'un òrgan que i si no es pot perdre. Com un monestir que es pot perdre o es pot arreglar. Però és el bisbat. Si es perd, l'ha perdut.
Sí. Si s'arregla, no l'ha perdut. No hi ha posat risc, però no l'ha perdut. Clar, això costa d'entendre, no? Llavors, podia fer una donació, no? I si perden ja no tenen res. Algú capaç i diplomàtic pogués tractar amb el bisbat a veure on pot arribar. La portalada del monestir que s'estava desfent, Sí. finalment la van acollir. Jo penso que potser també has d'engegar el projecte, veure que, si més no, que nosaltres ja podem aportar una part i a millor si en falta, potser tampoc ho deixem perdre per la quantitat, saps què vull dir? Que a vegades també les temes s'han de negociar. Ara anant allà i dir, mira, ens demanen 5.000 euros, què, ens els poseu? És que ens diuen que no. No ens el poseu, o quan ens poseu. No, però jo si em deixeu un moment. Sí. Clar, nosaltres fa 5 anys que estem a govern, no? I amb el bisbat doncs, sempre es té aquesta percepció, no? I tenen molt patrimoni, que paguin, doncs clar, és que tenen molt patrimoni, molt. I una mica hem d'anar al del principi, no? Que sí, que el bisbat té molt patrimoni, però és que al final en gaudim la gent, no? Exemples, el monestir que hem dit, sí, la portalada la van restaurar. Nosaltres podem dir que no ens posen cap pega amb res a l'hora de formalitzar convenis, que si vols tu ens passen la pilota, d'acord? Però en alguns exemples, i un és el de les escales de l'església, les escales de l'església s'han de restaurar aquest any, i vam rebre una subvenció des de l'Ajuntament fem la direcció de l'obra, però el bisbat de Solsona paga una part també de les escales de l'església. Ara no vull fer aquí el defensor del bisbat de Solsona, però és que, deixa'm un moment, sisplau, i el Carles Freixas, per exemple, que és aquesta persona que té aquesta sensibilitat, i, ostres, des que li anem a picar la porta, doncs, clar, les escales de l'església potser correspondria més a l'Ajuntament de restaurar aquestes escales perquè estan en la via pública. Però vam anar a picar la porta, li vam exposar la problemàtica i al final ens hem entès. I el tema de l'òrgan, ja hi hem parlat amb aquest senyor i ja li hem exposat. Clar, i expulsant-ho, entre cometes, seria molt fàcil, no? De dir, hosti, doncs mira, que pagui el bisbat de Solsona, però és que no ens en sortirem. Si fem això, no ens en sortirem. Per què? Doncs perquè té molt patrimoni, moltíssim, i clar, no arriben tampoc a mantenir-ho tot. Llavors, si des del teixit associatiu, ajuntaments, ens posem una mica a treballar conjuntament, i també amb el bisbat de Solsona, doncs jo pensem que és com podem aconseguir les coses. Jo penso que s'ha de fer una fase prèvia, que és de dir, mira, tenim aquest projecte, hem portat a terme això, hem arribat fins aquí i ens falta això i ja no podem. Jo penso que ells, com que hauran vist la fase prèvia, no seran tan reacis com anar allà amb un pressupost i dir, mira, ens demanen 5.000 euros. La meva experiència, perdoneu-me, després de 35 anys de treballar a l'Ajuntament de Barcelona, amb Maragall i companyia, i aquests 10 anys aquí, a l'administració pública, si va a l'Ajuntament i fa cas, sí. Si anem a les associacions, bueno, si a darrere hi ha un poble, les coses canvien. Perquè hi ha un poble. I com a mínim t'escolten d'una altra manera. Per què? Perquè la gent és la que té la força. I la gent és els que aconseguim les coses. No és que t'ho regalin, però si sobre aquest poble, com és el cas que es planteja aquí, i crec que està molt ben plantejat, entre l'Ajuntament i la gent, fem una aportació, ni que sigui petita de diners, això mou l'administració. Que, malgrat tenir un cor, jo crec que de la més de pedra, encara tenen una mica de sang. I després tenim d'altres espais, que l'alcalde, el CEL, jo mateix, la setmana que ve, em veig amb el director de Cultura i Patrimoni de la Catalunya Central i li parlaré de l'Orga, evidentment. I a principi de mes que ve,
de març veuré el director general de Patrimoni de la Generalitat i li parlaré de l'orgue. I espero veure a finals abans que comenci l'estiu, a la consellera de Cultura i li recordaré, consellera, no demano un orgue per Sant Llorenç, però un petit orgue per la Pobla, què et sembla? No és res, tu. Com ho veus? Per tant, ens hem de moure. I ens hem de moure coordinadament i sense suspicàcies. És el poble que es mou amb l'Ajuntament, les institucions i les institucions de govern del país. Ho aconseguim, arribarem al cel. No ho aconseguim, haurem de mostrar que tenim força i ens quedem en el purgatori, però com a mínim ho hem intentat. No sé què més, algú més vol aportar, ens sembla que ens hem... Quan pot venir a formar part de la comissió aquesta que hem creat, pot venir tranquil·lament que ens sembla venir i gràcies per venir. Pues merci. Pues,